Querida abuelita, després d'un viatge molt llarg vam arribar al poble de Catalunya, on viurem a partir d'ara. Al principi va ser una mica difícil. Et trobava molt i molt a faltar. Un dia vaig conèixer la Martina i ara som molt amigues. La Martina m'ha explicat que cada Nadal tot el poble es vesteix i fan un pessebre vivent, amb animals reals i tot. És com viatjar en el temps però en la vida real. I iaia, això no és tot. Com en Cris acaba de néixer, ens van proposar de sortir al pessebre, a l'escena del naixement. Em vaig posar supercontenta quan ens ho va dir. Amb la Martina vam treballar molt i molt per muntar la parada. Espero que puguis venir aviat.